Encara recordo aquella nit de novembre de 1999. Feia fred, però la il·lusió i els nervis ens escalfaven. L'endemà era el gran dia. Moltes prestatgeries buides i moltes caixes per obrir. Va ser una nit llarga, però amb moltes ganes d'iniciar aquell nou repte. Tot havia d'estar a punt. L'endemà, la gent no parava d'entrar i sortir. Tothom ja sabia que a Canovelles hi havia una biblioteca nova. S'obria tot un món de curiositat, d'il·lusió i de màgia. Començava una nova aventura per a tothom que s'atrevís a creuar les portes de la nova biblioteca. Per mi la biblioteca és un lloc de referència per tota la gent de Canovelles, des dels infants fins i tot dels bebès fins a la gent gran. Per fi, el 99, vam tenir la joia de poder aconseguir aquest espai luminós, radiant, obert i que té totes les capacitats per engrescar la gent. Crec que no tenim cap dubte de que la Biblioteca Federica Montseny de Canovelles i pels canovellins és un regal. Per mi, la biblioteca ha estat i ho és un espai de trobada, d'aprenentatge i de treball. És un espai per la cultura, per l'aprofitament del coneixement, per la democràcia del coneixement, i el que més em preocupa és que aquest espai es converteixi en un refugi. Per mi, la biblioteca és el màxim referent d'accés a la informació, la cultura, el lleure i la integració social d'un municipi. És un lloc màgic on hi passen moltes coses i on tothom s'hi troba molt a gust. Porto 25 anys treballant a la Biblioteca de Canovelles i per mi és tot un orgull formar part de l'equip que dona vida a aquest servei. Per mi, treballar a la biblioteca és treballar pel meu poble. Per mi no és només un espai d'educació i de cultura, sinó també de cohesió social i d'integració. La biblioteca és per tothom, per nens, per grans. A mi m'ha proporcionat un creixement a nivell personal molt enriquidor. Per mi la biblioteca és un lloc molt important a la meva vida. Estic aquí a diari treballant i el que intento és posar un granet de sorra perquè la biblioteca sigui un espai que fem entre tots, que sigui acollidor, que sigui un espai on puguis demanar informació i orientació i et puguem ajudar. Pels nens que sigui un espai on créixer, on conèixer històries. Quan era molt petita era un lloc on fer deures i on a vegades em cridaven l'atenció per riure o per parlar massa fort. I després aquest concepte, per sort, va anar canviant i es va convertir en un lloc on jo podia trobar molts de llibres que no sabia que existien i que em portaven per molts mons màgics i fantàstics. I ara, quan ja he sigut més gran, doncs per mi la biblioteca ha sigut la meva elecció professional. Per mi la biblioteca és el dret a la cultura, és l'accés a la literatura, a la lectura, al cinema, a la música, a l'internet, i des que existeix el préstec interbibliotecari, a més, les opcions són gairebé infinites. Per mi, les biblioteques en general són ecologia i democràcia. Estan lligades a aquests dos conceptes per força. I la Biblioteca de Canovelles té un plus afegit, que és un plus d'aventura. Jo he treballat aquí més de 20 anys, 25 anys, i cada dia em toca a la porta. És una aventura, no saps què et trobaràs, amb què et sorprendran, quin regal et faran.
Per mi la biblioteca és molt més que un espai ple de llibres. És un refugi, un punt de trobada, un pou ple de coneixement, allà on les persones es poden desenvolupar. És el servei públic per garantir l'accés a la cultura de manera gratuïta per tothom. La biblioteca és la teva casa. Per mi la biblioteca és un espai de creixement personal. És un espai amable en el que hi ha espais per totes les persones, infants, joves i adults. És un espai en el que podem trobar molts serveis, però sobretot també vull agrair a les persones que estan treballant, acompanyant a les persones que venen a la biblioteca en aquest creixement personal i també a aquelles persones que d'alguna manera o una altra alguna vegada han passat per aquí. Per mi la biblioteca és un espai de salut. Diríem que és un servei comunitari de salut perquè allà hi trobes confort, companyia, assessorament. El fons documental està molt ben pensat, molt ben decorat, la seva definició, i totes les persones de Canovelles s'hi troben a gust, siguin nens, siguin gent gran, siguin joves, tots tenen el seu espai. La biblioteca sempre ha sigut, és i serà, un espai viu que es transforma dia a dia segons les necessitats de les persones. Es transforma l'espai i també les activitats. Som la biblioteca de capçalera. La biblioteca és el club de lectura, són les tertúlies literàries, són les presentacions de llibres i els cineclubs. La biblioteca és les exposicions, les xerrades i l'espai dona. La biblioteca és accés a internet, és formació i és informació. Són els tallers, la sala d'estudi i l'espai jove. La biblioteca és un espai lúdic, és l'hora del conte, són els jocs educatius i és el club dels deures. Però per damunt de tot, la biblioteca és un espai per a tothom. És un espai segur, un espai de coneixement, de trobada, de relacions, de respecte, de creixement i creació. Un món d'oportunitats. Per mi, la Biblioteca de Canovelles és un punt de trobada, de connexió amb altres persones, sense jutjar, sempre des del respecte. És un espai per compartir, és un espai per ser tu mateix. Per mi no són llibres, per mi són persones i és un regal. Per mi la biblioteca és especialment un lloc de cultura. Vinc a buscar llibres, vinc a buscar revistes. També em trobo molts coneguts al club de lectura, que tenim molt bona relació, molts canvis d'impressions sobre llibres, alguns ens agraden més que altres, però ens ho passem molt bé. Per mi la biblioteca és un espai d'acollida, un espai que quan vaig venir a viure a Canovelles vaig descobrir i la veritat és que em va encantar. Aquí vaig trobar, a banda del que podíem dir tota la memòria del món, en llibres, música, pel·lícules, vaig trobar unes persones molt atentes i unes persones que sempre em van ajudar i ens vam ajudar mútuament. Per mi la biblioteca de Canovelles és un lloc en què he après a llegir els llibres i discutir-los amb el club de lectura durant aquestes tardes que són tan enriquidores. Per mi la biblioteca és un lloc d'aprenentatge i de reunió i comentari del llibre que em llegí i la veritat que m'agrada bastant, m'agrada molt. Per mi la biblioteca és un centre de cultura.
Sempre a mi m'ha agradat molt llegir i el primer club de lectura el vam muntar entre unes quantes amigues i la Sílvia perquè ens agradava molt llegir. I així es va començar i des de llavors hem seguit en el club de lectura. Ens agrada molt. Per mi la biblioteca és un lloc que quan hi entro i saps que no estàs sol. Saps que quan entres a dintre d'una biblioteca mai estàs sol. Sempre tens personatges que piluren perquè ja sigui viatges, ja sigui novel·la, ja sigui literatura, sempre trobes de tot. La biblioteca per mi és com un ocell. Canovelles per mi ve a ser com una àguila. Si un poble no té biblioteca és com un ocell sense ales. Per mi la biblioteca és un lloc molt interessant i de gaudir perquè pots passar aquí molta estona, tant com mirant novel·les, com escollint llibres, com trobant música. També que reps l'atenció necessària sempre per les treballadores, estan sempre disponibles, són molt amables. Doncs la biblioteca per mi és una salvació, no és broma. I francament, a mi m'anima molt el llegir. Per mi la biblioteca és un segon institut, un lloc on et pots formar i aprens cada dia noves coses. Per mi, la biblioteca és un espai de silenci i concentració per fer treballs o simplement llegir un llibre, que en molts llocs no tens aquest privilegi. Per mi la biblioteca és com si fos casa, perquè aquí em fan sentir com a casa. I és un lloc que he gaudit moltíssim estudiant i per mi ha sigut com una etapa del meu creixement personal, perquè he passat etapes de bones, etapes de dolentes i em sembla un lloc maco per començar els teus somnis. Per mi la biblioteca és un lloc molt especial on puc descobrir-me a mi mateix i a mesura que vaig descobrint-me més puc compartir-lo amb altra gent. M'agrada molt la biblioteca perquè és un lloc molt especial on no s'hi troba arreu del poble i jo considero que m'he format aquí gràcies al que llegim, perquè allò que llegim és allò que som. Per mi la biblioteca és un lloc tranquil on puc treballar, on puc fer deures, agafar llibres, llegir aquí, venir amb amigues, passar-m'ho bé. Per mi la biblioteca és aprendre a llegir i a fer els deures bé. 1 milió de persones. 493.547 llibres deixats en préstec, més de 74 milions de pàgines, 15 bilions de paraules, 750 milions de quilòmetres de paraules en línia recta, 18.000 voltes a la Terra, moltes paraules, moltes pàgines i molts llibres han passat per les mans dels canovellins i canovellines. Cada llibre ha obert una finestra a altres mons. Cada pàgina ha desvetllat un secret i cada paraula ha donat forma als somnis i coneixements d'un petit o gran lector ple d'inquietuds. Des de la seva inauguració, aquesta biblioteca ha estat molt més que un espai de silenci. Ha estat un refugi de saviesa, un lloc on es troben idees i es creen relacions. Un far de cultura per a grans i petits. I tot això ha estat possible gràcies a la dedicació de tants lectors i lectores que amb el pas del temps han fet d'aquest espai un punt de trobada. Una història que s'escriu des de fa 25 anys.